I ja ha començat a Palma la gira mundial de l'espectacle Madonna, I Love You, Madonna, t'estimo. Des d'ahir fins diumenge, Melissa Totten oferirà aquesta representació a l'Auditorium. La doble oficial de la coneguda com a reina del pop estrena a Espanya el musical que recopila els 20 millors temes de la llarga i dilatada trajectòria de Madonna. Durant hora i mitja, Totten imita la veu i algunes de les coreografies que han fet la volta al món.